El sindicat SESIF exigeix a Conselleria de Sanitat que reforce de manera immediata el servei d'urgències hospitalàries i que destine més personal a atenció primària. El sindicat denuncia la situació insostenible i alerta de decenes de pacients als hospitals que esperen 20 hores de mitjana per a tindre llit disponible. La central sindical independent i de funcionaris, SESIF, posa l'accent en les dificultats que patís la sanitat valenciana El FED que el personal resulta insuficiente y está exhaust, mientras que apenas quedas para llevar en condiciones a los hospitales, para instalar a las pacientes daba el incremento de ingresos por maladías respiratorias. El sindicato CESIF reclama refuerzos urgentes de personal, más espacio y recursos ante la situación insostenible y crítica que sufren los hospitales valencianos. Decir que reclamamos a la Consejería de Sanidad mayores refuerzos de personal y no es posible que pacientes de media estén 20 horas esperando subir a sala mientras que las urgencias están desbordadas. Los profesionales están sufriendo esta falta de recursos y desde luego hay que tener más humanización con el paciente. Decir como ejemplo que la UCI de la Fe tiene 20 camas ocupadas ¿eh? de las 27. El sindicato continúa apuntando. que a l'Hospital Clínic de València hi havia 26 pacients en urgències esperant llit lliure en planta aquest matí, amb esperes en alguns casos, de més de 20 hores. SESIF assenyala que aquests contes d'estaturació es repetissin en hospitals com el PSD General, també en València, o es desat i baixagunt, i reclama solucions immediates i exigis a Conselleria de Sanitat Universal que no es dilate més davant la gravetat d'aquesta situació la central sindical considera imprescindible un reforç urgent de personal tant en atenció primària per a reduir la cita prèvia com als hospitals valencians que viuen unes setmanes molt complicades.